El passat 28 de març, el Teatre Auditori de Cardedeu donava el tret de sortir del 28è cicle de l'Aula de Cultura per parlar sobre el poeta català Miquel Martí i Pol, amb en Ramon Bessora, mestre, editor i escriptor de literatura infantil i juvenil amb diferents poemaris publicats. Ens ve a parlar de l'amic d'en Miquel Martí i Pol per fer-nos arribar a qui va ser i apropar-nos a la seva obra. Jo ja just tenia 30 anys, eh, era Sempre era un mestre d'aquells que deia que l'esperit poètic s'ha d'inculcar a l'escola, s'ha de treballar a l'escola. I amb un treball que vaig fer amb els nens de l'escola, un dia em vaig presentar amb cent nens i nenes a Roda de Ter a veure en Miquel Martí Pol i d'aquí neix la xispa i d'aquí neixen tantes coses i tantes complicitats com hi ha hagut eh, sempre. Llavors jo penso que eh, en Miquel Martí Pol ha obert moltes portes de poesia, molta gent que potser no hagués llegit poesia a través d'en Miquel Martí Pol li obre les portes a molts altres poetes. I aquesta és la seva gran riquesa i la seva gran virtut, eh, que és la seva obra en general. En Ramon va crear la Fundació Miquel Martí Pol juntament amb en Lluís Llach, en Pep Guardiola, l'Emili Teixidor i els fills d'en Miquel Martí Pol, també és patró de la Fundació, on fa actes de divulgació per recordar la seva obra i la poesia catalana en general. Visito moltes escoles, només et diria que d'aquí Sant Jordi em queden 15 escoles per anar, de diferents indrets de Catalunya, que han llegit llibres meus i de poesia, i això és el que realment m'interessa, és intentar que aquest esperit poètic eh, sigui present a l'escola, perquè si és present a l'escola pot tenir una continuïtat important al llarg de la vida. I després faig una altra cosa que m'interessa molt, que és xerrades a mestres de com fer arribar la poesia a l'escola. La següent aula de cultura serà el 18 d'abril, amb en Jordi Domingo i García Milà per parlar del Consolat del Mar, 750 anys d'història.